Aquesta imatge que veieu és la que trobem en molts rius i rieres de Catalunya. La presència de grans nuclis de canya als nostres rius, a banda de tenir un impacte evident sobre el seu estat ecològic, obstaculitza el pas de l'aigua i redueix la funcionalitat hidràulica de les lleres, augmentant així el risc d'inundació quan s'esdevenen episodis de crescudes ordinàries. Arnau, quin és l'objectiu d'aquest estudi? L'objectiu és determinar amb exactitud la resistència al flux de la canya americana, obtenint un coeficient de rugositat que s'aplica en els models hidràulics. D'aquesta manera, podem conèixer amb precisió la capacitat hidràulica dels rius i rieres en presència massiva d'aquesta planta invasora. Un exemple d'aquests rius a Catalunya pot ser el curs baix del Besòs i el Llobregat i la riera de Mas Pujols a Cambrils, entre molts d'altres. Per aconseguir-ho, el que hem fet és una campanya experimental en un canal de laboratori. Arnau, pots explicar-nos en què han consistit aquests experiments i quins resultats heu obtingut? Sí. Els experiments els hem realitzat en els canals del laboratori de l'Urban River Lab, situats a l'estació depuradora de Montornès del Vallès i, per tant, utilitzant aigua depurada. Llavors, com que la canya és una planta de grans dimensions, de fins a 6 metres d'alçada, no la podem situar en un canal i el que hem de fer és un model a escala. La hipòtesi que hem realitzat en aquest model és que es tracta d'una situació de vegetació emergent, de flux en vegetació emergent, és a dir, que el nivell de l'aigua és inferior a l'alçada de les plantes. D'aquesta manera, no cal tenir en compte la flexió de la planta i això simplifica bastant la realització del model perquè, si no, és molt més complicat. Un aspecte molt important d'aquest model és que reprodueixi les condicions reals que tenim a la realitat. Per fer això, el que hem fet és una campanya, un treball de camp d'obtenció de les dades de la canya americana a Cornellà, al riu Llobregat, una zona on aquesta espècie és molt abundant. Aquestes dades ens han permès conèixer la seva alçada, el diàmetre i la densitat espacial. Aquestes dades de densitat són especialment rellevants i hem obtingut uns resultats de 23 canyes per metre quadrat de mitjana, però amb una heterogeneïtat molt gran, des de màxims de 80 canyes per metre quadrat fins a mínims de 4. I el patró que hem obtingut és el que hem reproduït a escala en aquest model d'aquí. Llavors, en el model, les canyes les representem per cilindres rígids i en total hi ha 2.400. Llavors, el que hem fet en aquest model és mesurar, per una banda, el nivell i la profunditat de l'aigua i després la velocitat, amb aquest aparell que ens dona informació en temps real de com és el flux, la seva turbulència. Mitjançant totes aquestes dades i aplicant principis de la mecànica de fluids, el que hem pogut fer és aconseguir trobar la força d'oposició que fa la canya. Amb aquesta força d'oposició podem conèixer el coeficient de rugositat. I els resultats que hem obtingut són que el coeficient de rugositat és unes 3 vegades superior al que tindria un riu amb un bosc de ribera sa, amb el seu bon estat ecològic i sense presència massiva de canya. Això vol dir que una mateixa llera tindrà una capacitat hidràulica 3 vegades inferior si té canya respecte a si tingués un bosc de ribera amb el seu bon estat. Per tant, la conclusió és que és un augment del risc d'inundació important. Ens hem desplaçat fins al riu Llobregat, a l'alçada de Cornellà de Llobregat, per parlar sobre quina és la utilitat i l'ús d'aquests estudis per l'Agència Catalana de l'Aigua. Doncs bé, la directiva d'inundacions estableix una sèrie d'obligacions per a tots els organismes de conca. Una d'elles és l'elaboració dels mapes de perillositat i risc d'inundació. Aquests mapes per les conques internes de Catalunya els elaborem des de l'ACA en base a models numèrics que ens ajuden a determinar les característiques del flux en situació d'avinguda, és a dir, l'alçada i la velocitat que assoleix l'aigua en una situació d'inundació determinada. Com bé ens explicava l'Arnau abans, per a determinar aquestes variables del flux, que al final són les que ens determinen, com deia, la perillositat, és a dir, els danys que aquella avinguda pot causar, un paràmetre molt important és la resistència al flux, és a dir, la resistència que els elements que trobem tant a la llera com a les planes d'inundació oposen a la circulació d'aquesta aigua. Aquests paràmetres actualment els establim els estimem en base a la literatura i a unes categories d'usos del sòl genèriques. Llavors, el fet de poder disposar de paràmetres més específics per elements tan presents als nostres rius com serien els nuclis de canya, ens poden ajudar justament a determinar de manera més acurada aquestes característiques de les avingudes i de les inundacions tan importants per després fer una bona gestió del risc.
Sandra, un cop analitzat el risc que ens han explicat l'Arnau i l'Eva, quines són les mesures que du a terme l'agència? Doncs, com hem dit anteriorment, nosaltres en el marc de la implantació de la Directiva d'Inundacions impulsem moltes mesures adreçades a la prevenció. I entre totes aquestes mesures que nosaltres impulsem es troben el que nosaltres anomenem les actuacions de manteniment i conservació de lleres. Són treballs que són d'àmbit molt local, que tenen com a objectiu principal el que és la retirada de l'excés de sedimentació i de vegetació que s'acumula per motius naturals en el riu i per objectiu, doncs, com més concret, està el que és la retirada de la vegetació invasora. És en aquest context que la retirada de la canya americana, doncs, esdevé una de les problemàtiques principals de Catalunya, perquè és una espècie amb un alt potencial colonitzador i que està àmpliament present i té dos impactes molt negatius. Un d'ells és que empobreix el que és la biodiversitat de les lleres i, per una altra banda, doncs, això que ja ens han explicat anteriorment, que repercuteix en la capacitat i la funcionalitat dels rius. En aquest context, que fem nosaltres? Doncs actuacions en trams no urbans i en trams urbans. I d'entre totes aquestes actuacions, l'actuació més gran que tenim programada en aquest cicle de planificació és una mica la que ens ha servit de vincle amb el món acadèmic. És una actuació integral de manteniment i conservació de lleres del Llobregat entre Martorell i el que és la desembocadura a mar, amb una inversió aproximada d'uns 10 milions d'euros en fons d'acció climàtica i que durem a terme això amb els propers anys. Com hem vist, la recerca aplicada ens ajuda a entendre millor fenòmens complexos com són les inundacions, contribuint de manera positiva al desenvolupament de les tasques d'avaluació del risc d'inundació, que es duen a terme des de l'ACA. Gràcies per haver-nos acompanyat avui. Us esperem en el següent vídeo. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.